Hola, seguim amb els exemples de dispositius per estudiar transport a la nanoescala en règim balístic i en concret exemples que ens permeten explicar el que són els diferents canals a la fórmula de Landauer. Molt bé, doncs avui parlarem dels Quantum Point Contacts, que són uns dispositius que a mi em semblen molt enginyosos. Anem a explicar en què consisteixen. Bàsicament, es tracta d'un gas d'electrons bidimensional, sí? Que seria el corresponent a tota aquesta regió que tenim aquí, o sigui, la base, diguéssim, el dispositiu està crescut sobre una capa prima, un gas d'electrons bidimensional, confinament en Z, sobre el qual es dipositen dos contactes, aquest a l'esquerra i aquest a la dreta. Dipositem dos contactes metàl·lics que ens proporcionen portadors i sobre els quals nosaltres aplicarem una diferència de potencial, un bias, delta V, mare mia, d'acord? Aplicarem un bias delta V entre el contacte de l'esquerra i el contacte de la dreta, de manera que tinguem diferència en el potencial químic, en el nivell de Fermi, etc. Molt bé. Doncs, dit això, què més tenim? Tenim el gas d'electrons bidimensional, tenim els contactes esquerra i dreta que ens proporcionen el source i el drain. I ara el que fem, perquè en principi aquí no hi ha cap problema, sí que és veritat que tenim confinament en Z, però el que seria en X i en Y tenim, no tenim cap tipus de confinament ni hi hauria cap problema per poder conduir amb tants canals, diguéssim, com amplada té el nostre dispositiu. Vale. Ara, què és el que fem? Dipositem dos elèctrodes, dipositem dos contactes metàl·lics, que serien aquest i aquest, que ens faran de gate. Sí? De fet, és justament el que es veu a la figura. Eh? Tot el gris seria la capa corresponent al gas d'electrons bidimensional i aquests dos xurritos d'aquí, que es veuen dipositats a sobre, són aquests dos contactes metàl·lics que ens faran de gate. Dic que ens faran de gate perquè, a part de la diferència potencial entre source i drain, aquests dos contactes el que farem serà sotmetre'ls a un potencial determinat negatiu. Aquí teniu el cas en el que aquest està dibuixat a l'esquerra, aquest que estic esborrant, aquest d'aquí, doncs seria amb un gate igual a 0 i si el gate és igual a 0, doncs aquí no passa absolutament res, aquests dos contactes metàl·lics que estem dient que són el gate no fan res de res, no, aquí no passa res, el sistema condueix sense cap tipus de restricció, mentre que si apliquem un voltatge negatiu, en aquest cas hem posat el gate a menys un volt, què és el que fem? Doncs fem que tota aquesta zona estigui a un cert potencial. I el que això crea és una zona, això disminueix amb la distància, però crea tota una zona en la qual els meus portadors, en el cas de ser electrons, això està pensat per electrons, si no hauríem de fer-ho amb gates positius, els meus electrons, quan vegin un voltatge negatiu, el que senten és una repulsió. Sí? Senten que la seva energia potencial augmenta si sí? S'aproximen a una zona de voltatge negatiu. Per tant, això el que vol dir és que per una certa regió, que és el que està aquí pintat amb línia discontínua, durant una certa regió hi ha una repulsió per electrons i al final que hi hagi una repulsió el que vol dir és un pou de potencial. Vol dir que si jo m'aproximo a aquesta regió, el potencial del meu portador augmenta. Per tant, això és un pou de... O sigui, ha d'augmentar. Vale? Això és una barrera de potencial, bàsicament. És una barrera de potencial molt peculiar per diversos motius. Un, perquè jo puc anar canviant quant val el valor d'aquest gate, de forma que pugui fer aquesta barrera més gran o més petita, que afecti més o menys lluny. I fixeu-vos que la conseqüència directa serà quina? Que restringirem el pas dels portadors a aquesta zona d'aquí, que és on el potencial és més petit. Sí? Els meus portadors només podran passar per aquesta zona entre els dos elèctrodes, entre els dos gates.
Aquí teniu una representació esquemàtica, d'acord? No té aquesta forma, el potencial, però és una miqueta per fer-nos a la idea, on la direcció X seria aquesta d'aquí, aquesta que he dibuixat abans amb la fletxa seria aquesta d'aquí. Vale? Això seria com vist també des de... Això seria vist... Ai, perdó, aquí ho he dibuixat malament, eh? Aquesta X seria cap a dins de la pantalla, eh? Això és, en realitat, la fletxa està cap a dalt, però potser hauríem d'haver fet X així. Bueno, això se suposa que és un vector cap a dins. Mare mia. Vale, doncs X és cap a dins, no? I és cap al lateral. Tenim un potencial que no em deixa passar per cap d'aquestes zones, de forma que només puc passar a travessar per aquest forat que em queden aquí. I fixeu-vos que el que tinguen aquí és un pou de potencial que la seva amplada depèn de quin potencial estic posant en el gate. Quan més gran és el potencial, sí? Quan més gran és el potencial, més repulsió sento fins a una distància més llarga i, per tant, més estret es fa el canal pel qual, no? el gruix pel qual, puc, no vull dir-li canal, el gruix pel qual puc passar dins d'aquest, entre aquest gate, entre aquests dos elèctrodes. Per tant, ara passo a tenir un confinament en Z, que ja tenia, que era el del gas d'electrons bidimensional, però també tinc un confinament en I, perquè només puc passar en aquesta regió d'aquí, sí? En el que és l'amplada d'aquest pou. Aquí teniu un esquema millor fet de quina seria la forma que tindria el potencial, sí? I com tenim aquesta... Com al final, en realitat, és un pou... És com un pou parabòlic, eh? Aquest potencial. I quin és l'únic camí disponible, que seria el que indica la fletxa taronja, quin és l'únic camí disponible per als meus portadors en la direcció X? O com canviar el potencial almenys a la direcció X per veure si hi ha més o menys, repulsió, més o menys probabilitat, diguéssim, de poder passar. Com són els nivells, de fet, d'energia permesos a dins d'aquest pou és justament el que veurem ara. Molt bé, anem a identificar què són els canals en aquest sistema i quins són els estats permesos en aquest sistema. Si tinguéssim un sistema en tres dimensions, estat sòlid, normal, sense confinament, bàsicament nosaltres podríem definir una energia de Fermi com l'energia més alta que tindria els meus portadors, de forma que això m'estaria dient en l'aproximació d'electrons quasi lliures que tots els meus portadors es trobarien dins de una esfera de radi KF. Sí, això ho sabem d'estat sòlid i sense confinament. Què passa si jo ara, en comptes de treballar amb electrons quasi lliures en tres dimensions, treballo amb un gas d'electrons bidimensional de forma que tinc confinament en la direcció Z? Això el que em fa és reduir-me la quantitat de cas Z que puc tenir. A partir d'ara només podré tenir valors discrets de cas Z, no puc tenir qualsevol cas Z. Per què? Perquè tinc confinament en aquella direcció. Passo a tenir bandes en les quals tinc un valor concret de caseta i llibertat, diguéssim, entre KX i KY. Però amb la restricció, perquè tinc un nivell de Fermi, tinc una energia màxima, la restricció seria ara que totes aquestes KX i KY s'han de trobar en el... Abans teníem una esfera, doncs ara s'han de trobar totes dins d'un cercle de radi KF. Vale, molt bé. Què passa ara si nosaltres afegim un confinament en I, que és el que estem fent amb aquell gate amb un voltatge negatiu? Si nosaltres afegim un confinament en I, bàsicament, ara només certs valors de KI seran possibles. Sí? Fins aquí tot clar. Anem a considerar, tot i que sabem que el pou és parabòlic, per fer-ho més senzill de cara a entendre el concepte, anem a imaginar-nos que el nostre pou que estem creant amb el gate és un pou quadrat infinit, d'acord? Ja us dic, en realitat és un pou parabòlic, però per simplificar-nos la visió de què és el que està passant, anem a suposar que el pou és un pou quadrat infinit. Si és així,
Jo sé que la K només pot tenir certs valors, això et passaria independentment del tipus de pou, però en el cas del pou quadrat infinit, jo sé que els valors de K que puc tenir sempre seran múltiples de pi partit per W, on W és l'amplada del pou. Per tant, fixeu-vos, el que abans era, oblidem-nos de caseta, vale? Perquè aquella ja l'havíem discretitzat, el que abans era un cercle que contenia tots els estats possibles fins a un radi de KF, que seria el que tindríem, o sigui, tot aquest cercle d'aquí, tot ell, d'acord? Contindria els estats possibles. Ara m'ha col·lapsat, tot aquest cercle m'ha col·lapsat en certes bandes, d'acord? Només puc tenir valors de KI que es corresponguin, aquí aquest n igual a 0 seria una miqueta així, així, vale? Amb valors de KX, ai, perdó, de KI, només puc tenir valors de, certs valors de KI, que en aquest cas són equidistants perquè hem suposat un valor de un tipus de pou quadrat infinit, doncs només podem tenir certs valors de KI. I això fa que aquella circunferència, aquell cercle que tenia, ara no passin a ser aquestes ratlles, aquestes línies, separades pi partit pel gruix de l'amplada del pou amb qualsevol valor de kx. Per tant, ara tot el que, repeteixo, tot el que era aquell cercle que em contenia tots els estats, ara tots els estats estan continguts en aquestes línies que veieu. Quantes línies tindré? Quantes d'aquestes línies, quantes d'aquestes bandes tindré? Doncs tindré tantes bandes com KF, tindré tantes bandes com KF dividit entre la separació entre Ks que tinc per aquesta direcció, per KI. KF perquè és el radi que, el radi que tinc, sí? El radi de l'esfera. Per tant, dit això, una aproximació més, o sigui, dues coses més. Una, si el voltatge del gate augmenta en mòdul, d'acord? Si jo faig el gate encara més gran, el potencial creixerà i el que passarà és que l'amplada, el gruix, no? De l'amplada del meu pou es farà cada cop més petita. I si l'amplada del pou es fa més petita, jo cada cop tindré menys modes, menys estats, menys nivells disponibles per poder passar. Aquest n igual a 1, disculpeu un moment, però aquest n igual a 1 es correspon, és que això no m'agrada gaire, es correspon a n de z. Això és en el cas de tenir z, o sigui, estar en el primer nivell del pou en z, tenim tots aquests nivells disponibles en i. D'acord? Aquests són els nivells dels quals disposo en i. Vale? Vale, dit això, ara, què és el que he de fer? Doncs ara el que he de fer és veure com és la conducció per cada un d'aquests nivells. Deixeu-me que afegeixi un parell de coses més sobre el diagrama aquest que tenim a dalt a l'esquerra del cercle amb els estats permesos. I és que si nosaltres estem en l'aproximació de bias petit, què passa? Doncs que si el bias és petit, només ens conduiran els estats que estan amb energies, o amb cas en aquest cas, properes a l'energia de Fermi. Per tant, no ens conduiran tots els estats que tenim en aquest cercle, sinó només els que tenim aquí. Això us ho dic perquè justament és en aquest cas en el qual per cada canal tenim un quàntum de conductància. Recordeu que la fórmula de Landauer per més d'un canal la vam deduir, la vam obtenir a partir de l'aproximació de Bayes petit. Vale? Aleshores, per tant, només hem de considerar els estats, anem a suposar que estem en aquesta aproximació, només hem de considerar els estats que tenen cas properes a la K de Fermi i també només hem de considerar les Ks X,
les que és X, que siguin positives. Per això està marcat només la banda de la dreta. Per què? Doncs perquè, igual que ens passava quan fèiem a l'inici del tema aquest de transport, el sumatori aquell que només sumàvem en cas positives, de 0 fins a infinit, doncs aquí ens passa el mateix. Si nosaltres estem mirant quins portadors ens van d'esquerra a dreta, el que no pot ser és que considerem cas negatives, que bàsicament voldria dir portadors que van de dreta a esquerra. ¿Vale? Per tant, com només hem de considerar cas positives, cas X, que és la direcció de propagació positives, només hem de tenir en compte aquesta banda dreta de la circumferència. Per cada un d'aquests estats, quan valdrà la conducció? La conductància, perdó, doncs per cada un d'aquests estats la conductància valdrà 2e al quadrat partit per H. Sí? Quants canals tindré en total? Doncs tindré tants canals com el que dèiem abans, no? Agafar totes les KIs i dividir-les entre la separació que tenim entre KI degut a aquesta discretització. En total, que és el que ens acaba quedant? Ens acaba quedant que la conductància total serà el quàntum de conductància multiplicat per aquest número màxim de canals. És el que deia abans, quan més gran és el gate, en negatiu, quan més diferent, o sigui, quanta més repulsió hi ha, més gran és la separació entre nivells i, per tant, menys canals puc posar. Bàsicament, són aquests gràfics que teniu aquí. Tindríem la conductància en funció del gate voltage. Fixeu-vos que va de més petit, o sigui, de més gran en negatiu fins a més petit, aquest gate voltage, i per voltatges molt grans passem de, o sigui, començaríem, aquí ja no val la pena dibuixar-ho perquè això seguiria a 0, començaríem amb una conductància igual a 0 i aniríem afegint d'un en un, a mesura que anem augmentant el gate voltage, aniríem afegint d'aquests nivells discrets i per cada nivell discret que afegim, doncs passem a tenir un nivell més permès a dins d'aquest pou i, per tant, un canal més de conducció. I si tinc un canal més, per aquell canal amb coeficient de transmissió 1, puc passar a un quàntum de conductància més. Aquí teniu un experiment real que et podeu trobar, si el busqueu, si no el trobeu ja us el passo jo, l'article, en aquest article d'aquí, on es veu molt clarament els voltatges que s'han fet servir, la configuració que us deia, source drain, el gate voltage, l'amplada del canal. Fixeu-vos que l'experiment està fet a 60 mil·liKelvin. I aquí teniu doncs, el com evolucionant la conductància. Fixeu-vos que en aquest gràfic més petit, en el B, està molt maco, aquí teniu directament la conductància en microsieverts en comptes en unitats del quàntum de conductància. Fixeu-vos com es veuen els esglaons aquí baix per voltatges molt grans i a mesura que el voltatge es va apropant a 0, doncs arriba un moment que això d'aquí es discretitza, sí, perdó, perdem la discretització i la conductància passa a augmentar a un sistema bàsicament sense cap tipus de restricció per un gate igual a 0. Aquesta transició que tenim aquí de perdre els esglaons, doncs bàsicament és que quan la separació entre nivells és tan petita que amb KT, inclús amb una temperatura molt baixa, ja ens la podem saltar, doncs perdem aquesta discretització perquè aleshores ja no podem definir bé aquests canals. Vale, doncs amb això deixaríem el tema del quantum point contact. Tenia una explicació molt extensa i molt bonica de com és el quantum point contact en aquest article, que va ser un dels primers en els quals es va treballar aquest dispositiu, que és un article Physical Review Letters de l'any 88. Com veieu, és bastant antic. Deixeu-me que us expliqui un últim exemple relacionat amb això dels diferents canals, que és un exemple que a mi em sembla molt curiós, molt interessant, que és el següent.
Anem a mirar un últim exemple que és molt interessant, que es va publicar a la revista Nature al 88. Com veieu, va ser això a finals dels 80, a principis del 90, va ser tota l'explosió de nanodispositius. En aquest cas no és que sigui un dispositiu, és un experiment directament per veure aquesta quantització de la conductància, i bàsicament el que es feia, ella, en aquest article està explicat amb més detall, però bàsicament el que es feia al final era estirar un fil d'or, anar-lo estirant, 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 de forma que cada vegada s'anava fent més estret. Però s'anava fent més estret perquè cada vegada tenia menys àtoms en aquell tros de fil. Què és el que es fa? Doncs el control d'estirar es fa amb aquest piezo elèctric, que el que fa és anar controlant de forma molt precisa quan estires. El que fas és sotmetre a una diferència de potencial una banda i l'altra d'aquest fil, de forma que el que tenim és, ja ho diré, el nostre bias, d'acord? Per aconseguir que hi hagi corrent al llarg del fil. Això estava gravat, bueno, es recollien imatges d'aquest fil en un microscopi, de forma que és el que veieu aquí. Això seria una imatge de com es va trencant aquest fil, i cada cop em queden menys camins possibles, vale? Menys contactes possibles, perquè al final és un únic àtom o una cadena d'àtoms que tenim aquí lligats entre una punta, o sigui, entre el source i el drain. Tenim com únicament alguns canals possibles pels quals pot passar als nostres portadors. Fixeu-vos que aquí els canals no estan definits amb el que serien nivells d'un pou o així, sinó directament els canals són camins possibles pels quals hi tenim una cadeneta d'àtoms d'or. Sí, és molt curiós. I cada vegada, a mesura que jo vaig estirant, cada cop tinc menys d'aquestes cadenetes d'àtoms d'or pels quals poden passar els meus portadors. Físicament no poden passar si no hi ha una cadeneta d'àtoms d'or. Al final, què aconsegueixes? Doncs aconsegueixes que aquestes cadenetes d'àtoms d'or no tinguin gruix, sinó que acabin sent cadenetes d'àtoms un rere l'altre, amb una amplada. Cada un d'aquests canals té una amplada igual a un àtom d'or, i longitud, doncs, depèn, no? Pot tenir uns quants, que seria la imatge que veieu aquí. Això és una simulació, això no és una foto, eh? Però seria una miqueta per tenir la idea. Acabes tenint canals formats per una columna d'àtoms d'or amb una amplada igual a un àtom. Clar, quan podrà conduir cada una d'aquestes columnetes, cada una d'aquestes cadenes? Doncs cada cadena, si la transmissió és 1, que no té per què ser-ho, o sigui, per què no ser-ho, fixeu-vos que això és molt curt, per tant, estaríem en una longitud més curta que el recorregut mig lliure, podem assumir una transmissió igual a 1. Per tant, per cada una d'aquestes cadenetes ens passarà un quàntum de conductància, i és justament el que veieu aquí. Aquí està representada la conductància en funció del temps. Sí? I el que estem fent és, en funció del temps, anar estirant això de manera que cada vegada anem trencant més d'aquests camins, fins que al final només ens queda un camí i al final el trenquem també. De forma que, fixeu-vos, partim d'una situació inicial, vale, que és on han tallat el gràfic, partim d'una situació inicial en la qual podem conduir fins a 4 quàntums de conductància. Seguim estirant el nostre fil, vale? Cada cop és més estret, o sigui, cada cop hi ha menys canals perquè els estem trencant, fins al punt de que això, clar, doncs no hi ha un continu, doncs perquè es trenca com es trenca, eh? Però fem un salt a poder conduir només dos, que és aquest dos aquí, eh? No és el fet que hi hagi dos puntets. Podem conduir fins a dos quàntums de conductància. Què m'està dient això? M'està dient que només tinc dos d'aquestes columnes encara vives. Segueixo estirant
I arriba un moment que només em queda una d'aquestes columnes per la qual pot conduir un quàntum de conductància. Si segueixo estirant, l'acabo trencant també, de forma que ja no puc conduir res. No sé, a mi em sembla que és molt original el que se li va acudir fer aquest experiment, com per demostrar què són els canals de conductància en règim balístic en la fórmula de Landauer. En el següent vídeo ja començarem amb transport no en una dimensió, sinó en tres dimensions.